Hola, bon dia, què tal, com esteu? Estic pensant de que potser per aprofitar el temps podríem fer algun exercici durant el dia per no perdre la forma i per mantenir-vos i sobretot per quedar-nos a casa i per poder treballar una mica. Us he preparat un petit escalfament vocal o una petita tècnica perquè puguem anar practicant, d'acord? Doncs anem. Posem-nos drets, relaxem, respirem profundament i fora. I un altre cop. I fora. Tranquilitzem-nos un cop més. Mantenim la respiració, stop, aguantem. I fora. Molt bé, fem un cop més. Inspirem. Parem de respirar. Pensem que passa pel costat d'un malalt i que no volem infectar-nos. I fora. Molt bé. Ara obrim una mica el cos. Obrim. Relaxem. Relaxem bé. Tots els músculs. Les lligams. Molt bé. Els braços. Una miqueta. Cercles amples. Enrere, el mateix. Bé. D'acord. Ara estirem els braços d'un costat a l'altre. Imaginem-nos que algú s'està estirant. I relaxem. Molt bé. Creixem amb un braç. Mirem cap a dalt. Separem costelles. Inspirem. I relaxem. Molt bé. L'altre, mateix. Estirem primer. Inclinem-nos. I obrim aquesta part del pulmó. Molt bé. D'acord? Amb el cap mirem cap amunt. I cap a baix. Molt bé. Un poc més. Relaxa mandíbula, deixem el cap penjat. I cap a davant, també. I relaxem la cervical, els cervicals. D'acord? Mirem cap a un costat. I cap a l'altre costat, el mateix, sense inclinar l'eix corporal. Molt bé. I tornem al centre, amb el cap dret, i pintem petits cercles amb el nas. Més grans. Molt amplis. Relaxen bé. L'altre costat, el mateix. Perfecte. I anem reduint cercles. Molt bé. Vale. I posem-nos a badallar. Relaxem bé, obrim els pulmons.
general, amb els dents. Respirem i agafem un brumendo, ¿vale? Per exemple, aquesta nota. Fes molt espai dins de la boca, obre el paladar amunt, ¿vale? I com si fos una catedral dins de la boca, ¿vale? Com és? Molt bé, i mantenim la respiració, mantenim el to, ¿vale? Ben gran espai. Ara farem vie va vo vu vive va vive va vo vu o vi vie va vo fem legato vie vie va vo i vie va vu. Però vigilem que els vocals tinguin el mateix color, ¿vale? Que s'assemblin i que tinguin la mateixa obertura a dins. ¿Vale? Més vive i vie. Vie. Molt bé, i creixem cap amunt, sempre, i... Vie. Envies el to cap a lluny, més, i... Molt bé. I fem aquí baix, baix. Relaxem aquesta zona del pit, aquí, obrim, i... Molt bé, obrem, i... Molt bé, i ara fem... Staccato, ben, els espasmos al diafragma, vale? 3 y 2. Yo, oh, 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 oh,
Vale, treballem amb el diafragma, vale? Aquí a la panxa sempre una pressió. I vale, continuem. I superbé. I obre més. Super, perfecte. Continua. Vale, canviem. I la nova baix, vale? Obert la gola a la i, no, no. A la suport i el diafragma, 2, 3, i. Molt bé, vigila amb afinació. Molt bé, continua, obri. Vale, canviem. Aquí, a baix, vale? Molt bé, obre la boca. Continua. Molt bé. Més. Molt bé. Ara fem uns vocals, vale? Fem. Ba, ma, vi, ba, ma, ve, ba, ma, va, ba, ma, vo, vo. Bama vi, bama ve, bama va, bama vo vu, vale? I. Bama vi, bama ve, bama va, bama vo vu. I. Bama vi, bama ve, bama va, bama vo vu. Respira bé, el diafragma. Bama vi, bama ve, bama va, bama vo vu. Molt bé. I més, ample. Bama vi, bama ve, bama va, bama vo vu. Som aquí. Bama vi, bama ve, bama va. Si podeu més, i. Bama vi, bama ve, bama va, bama fo fu. Vale, molt bé. No es tracta de cantar molt fort perquè no es queixin els veïns, però obrim bé, vale? I. Bama vi, bama ve, bama va, bama fo fu. I un més, i. Fem aquí un staccato. Obre. Molt bé, fem aquí, aquí baix. Zio, vale? Zio. I. Zio. Zio.
I aquí a dalt més fem Vieva. Obrim bé i articulem, vale? Relaxem també el cos. Bé, postura. Molt bé. I Vieva. Continua. Moltes gràcies per seguir. És molt important, sobretot, que aquests exercicis els fem a casa i cuideu-vos i fins aviat. I un altre cop, no us oblideu això, vale? Adeu!